Bé, hola a tots. Avui presentar-vos una bota de la gent de l'Esportiva. És una bota força particular. És una bota de trekking, com podeu veure. És una bota tremendament lleugera. És una bota que utilitza materials diversos. Estem parlant d'un serratge de primera qualitat, que estem parlant d'una mena de Kevlar o de cordura d'alta tenacitat, que parlem d'unes àrees molt elàstiques, que parlem d'un sistema de cordatge de tall clàssic que ens permetrà agafar l'empunyadura, el pont en definitiva, i cordar-nos aquesta àrea des de molt a baix amb una força, la que creiem oportú, i la part de dalt amb una altra, que té una sola Vibram, que és una sola Vibram que va muntada al damunt d'una EVA, que com podeu observar en aquests interiors ens trobem unes espumes de molta més amortiguació. És una sabata tova, còmoda, àgil, molt bon taco, un taco que a més allibera molt fàcilment el fang, i en el seu interior, si l'obrim, ara la descordo, el que veurem és que la membrana de Gore-Tex ens puja fins a molt amunt, de manera que ens dona una garantia d'impermeabilitat fins molt a dalt. És una bota que la part de dalt és relativament tova i això ens permet tindre molt bona mobilitat de turmell, donant-nos una protecció més que bona. Producte molt ben acabat, cosit austríac, doble cosit als llocs que més pot patir la bota, i el que més sorprèn és el poc pes que té aquesta sabata. És una sabata molt lleugera i molt tova. Bota de trekking per donar-li molta canya, d'acord? Bé, bota esportiva, la Delta, una bota que si aquest estiu teniu pensat sortir a caminar, crec que hauríeu de tindre en compte, d'acord? Vinga, ens veiem.